reconèixer el talent femení digital en el sector TIC. La igualtat de gènere és un principi fonamental i una necessitat urgent en aquesta era digital. Per cada referent femení que veiem, n'hem vist 200 de masculins. Dona TIC premiada al Catalunya. Llavors estem en aquest procés de buscar una certa paritat. S'ha d'anar treballant això, i prova i error. Has de provar coses, veure si funcionen i si no les canviem. Ens ho hem de creure i a tots els nivells. Acabin amb aquests estereotips de no, és que tu no ets capaç. Aguanta, no diguis res perquè si no serà atacat, pobret. El Banc Mundial, el 2015, va publicar un estudi que deia que el 70% de les decisions de compra del món estan en mans de dones. Que qualsevol professional és molt important al networking. Ha sigut espectacular, gràcies. Moltes gràcies.